Hola, què tal? Molt bona nit. Junts pel Sí guanya les eleccions a Catalunya i també ho fa a Terrassa, on un de cada tres terrassens ha donat suport a la candidatura independentista ciutadans hi rompa com a segona força a la ciutat amb el 22,3%, mentre que el PSC cau com a tercera força. Catalunya Sí que es pot puja lleugerament, el PP baixa i la CUP multiplica el resultat gairebé per 4. Us expliquem de seguida aquests resultats electorals i com es va desenvolupar la jornada d'ahir, però abans altres titulars al Sumari. Junts pel Sí guanya Terrassa amb una participació del 77,3%. Ciutadans es converteix en la segona força més votada a la ciutat. Arriba a Terrassa la marxa mundial de les dones 2015. Diversos col·lectius han anat des de l'estació de Renfe fins a l'hort urbà de Torresana, on s'ha fet un intercanvi simbòlic de llavors autòctones. El Terrassa guanya dos gols a un al Sant Andreu i recupera la seva credibilitat. Els agarencs són sisens a un punt del play-off descens. Baraca recull diners per la investigació a benefici de Sant Filipo Barcelona. S'han subestat una trentena d'obres i dos anuncis de pel·lícules signades per Antonio Banderas. Junts pel Sí, amb el 39,55% dels vots, ha obtingut 62 diputats a només 6 escons de la majoria absoluta en aquestes eleccions al Parlament de Catalunya. Junts pel Sí ha guanyat a totes les demarcacions. Ciutadans, per la seva banda, ratifica l'ascens i se situa com a segona força al Parlament, amb 25 diputats, gràcies a un 17,9% dels vots. En tercer lloc figura el PSC que conserva aquesta posició al Parlament amb 16 diputats, però 4 menys que el 2012. Catalunya sí que es pot, en canvi aconsegueix 11 diputats, dos escons menys dels que va obtenir iniciativa per Catalunya en els comissis del 2012. El Partit Popular perd gairebé la meitat de la seva representació actual i cau com a cinquena força amb 11 diputats. Per la seva banda, la CUP es manté com a sisena força, multiplicant per 3 el nombre d'escons. Una altra derrotada de la jornada electoral d'ahir ha estat Unió amb un 2,5% dels vots, que fa que quedi fora de la Cambra Catalana. Les eleccions de diumenge han tingut una participació rècord del 77,4%, un 10% més que el 2012. <mín> Això pel que fa als resultats de Catalunya, mentre que a Terrassa també es repeteixen les posicions en nombre de vots, també ha guanyat la candidatura de Junts pel Sí i destaca la forta embranzida de Ciutadans com la segona llista més votada. El PSC és la tercera, tot i que amb menys vots que ara fa 3 anys. La candidatura independentista Junts pel Sí ha guanyat les eleccions al Parlament i ha rebut un de cada tres vots a Terrassa. La llista conjunta de Convergència, Esquerra i les entitats ANC i Òmnium ha sumat 38.671 vots, que representen un 32,79% del total. La coalició ha rebut més vots que la suma d'Esquerra i Convergència el 2012, però va ser lleugerament en percentatge. En segona posició i a força distància, sorprèn l'auge de Ciutadans, que ha rebut 26.360 sufragis, un 22,35%. Ara té gairebé el triple de suports que a les eleccions del 2012. El Partit dels Socialistes cau a la tercera posició, amb un 15% dels vots i 17.692 suports. Són 8 punts i mig i 7.000 vots menys que a les eleccions del Parlament de fa 3 anys. A diferència del que ha passat al conjunt del país, la coalició de Podemos i e Iniciativa, Catalunya sí que es pot, ha incrementat el suport a Terrassa en vots i percentatge. Ha rebut 13.236 vots, un 11,2%. El Partit Popular ha perdut 2.500 vots i es queda ara amb 8.675 suports i un 7,36% dels vots. A poca distància, la CUP amb 8.405 vots i el 7,13% dels vots. Els independentistes han multiplicat gairebé per 4 el resultat obtingut fa tres anys. Les tres candidatures que s'han quedat fora del Parlament també han rebut un mal resultat a Terrassa. Unió ha obtingut 2.502 vots, un 2,12%, mentre que no arriben a l'1% el PACMA amb 1.093 i Record Estero amb 656. La suma del vot independentista Junts pel Sí i la CUP supera els vots de Sí, Sí a la consulta del 9N a Terrassa. A banda de les seus de les dues formacions, el centre excursionista va ser un esclat d'eufòria sobiranista en resposta a una crida de l'Assemblea Nacional Catalana. La participació a Terrassa ha pujat en 7 punts i s'ha situat en el 77,3%. Valoració absolutament positiva des de Convergència i Unió pels 72 diputats aconseguits en les eleccions al Parlament de Catalunya, quatre per sobre de la majoria absoluta entre Junts pel Sí i la CUP. Des de la formació destaquen que el missatge és ben clar. Pel que fa a Terrassa, els vots de les dues candidatures independentistes sumen 47.076 vots. Jo crec que està que pensa, s'impensa per la gent que està diguem, intentant minimitzar l'efecte dels vots, que si d'aquests eh, votants que han votat per aquesta tercera via només en tinguéssim un 30%, i ja estaríem per sobre el 50% total i global. Per tant, el resultat no pot ser més positiu. I a nivell de Terrassa em preguntaves doncs, dir-te que, que, bueno, que Junts pel ha guanyat i que Ciutadans doncs, ha de tenir molt present la seva irrupció doncs, perquè és segona força i, a més, amb una certa contundència i una davallada socialista que, que, que tampoc la s'ha de tenir en clau municipal. Des d'Esquerra Republicana per Catalunya, el moviment d'esquerres es feliciten pels resultats aconseguits aquest diumenge. Per als republicans, la victòria és clara i contundent, perquè per primera vegada a la història, la independència guanya unes eleccions de forma majoritària més de dos milions de persones no volen formar part de l'estat espanyol i no hi ha un projecte alternatiu que sigui capaç de lluitar contra això. La victòria de l'independentisme, la victòria de, de generar una república catalana, de generar un nou projecte per a aquest país, jo crec que és, que és evident. En el cas de Terrassa segurament hi ha algun matís. Eh, ens han de celebrar per una gran participació en aquests moments. La victòria de l'independentisme jo crec que també és evident, és la primera força per primera vegada a la història a Terrassa, un partit clarament independentista guanya les, les uh, eleccions, més de 46.000 vots, que vull recordar que són bastants més vots dels que va haver-hi el 9-N en l'última consulta que va haver-hi per parlar i per votar per la independència. I Ciutadans triplica els resultats de 2012 i obté més de 26.300 sufragis i es converteix en la segona força més votada. Això, segons els seus representants, demostra que tenen un gran futur a la ciutat. A nivell de Catalunya, Ciutadans creu que el país està dividit entre els que volen la independència i els que no. Sí, en clau local jo crec que el resultat ha estat francament bo per, per ciutadans. Nosaltres hem tingut un, un creixement, eh, doncs, hem multiplicat gairebé per tres els resultats que vam obtenir l'any 2012. Això ens fa ser molt optimista perquè indica que la nostra proposta política doncs, assenyada, centrista, raonable, dialogant, doncs crec que pensem que té un gran futur encara a la ciutat. A nivell de Catalunya, jo crec que ahir a nit el, el pensament únic eh, independentista que de vegades se'ns ha volgut imposar, la idea de que tots els catalans estàvem eh, per la mateixa idea doncs, de separació i de ruptura, doncs ha quedat completament desmentida. Al final, al capdavall, que és el que tenim? Doncs tenim, en certa manera, un país dividit. I el PSC creu que tindrà un paper important en l'etapa que s'obre just ara, després d'aquestes eleccions al Parlament. Considera que el diàleg serà imprescindible per aconseguir una sortida pactada perquè defensen que d'aquests comissis se n'extreu que Catalunya vol canvis, però no ruptures. Els socialistes han perdut a Terrassa 8.636 vots i queden com a tercera força a la ciutat. El PSC també encara ha aguantat, tot i que evidentment el nostre missatge era el missatge de més complexitat i està clar que una una campanya molt polaritzada en el sí si i en el no ens ha perjudicat. A nivell de, de Catalunya jo crec que tenim una foto una mica moguda, essencialment l'escenari és el mateix, únicament que sí que hi ha alguns canvis en quant als protagonistes, però vull dir el bloc per si guanya clarament les eleccions de govern en una llei electoral pensada per això, però per aquestes eleccions plebiscitàries que el senyor Mas ha insistit durant tota la campanya i que no ha aconseguit majoria de vots. Des de Terres en Comú s'afirma que hi ha una majoria que vol trencar amb el sistema i també engegar un procés constituent. Per això, TEC ha de reflexionar sobre si concorre o no les properes eleccions al Parlament de Catalunya per aconseguir aquest ampli consens. El motiu per presentar-s'hi és que la CUP i Catalunya sí que es pot, les candidatures que feien aquesta mateixa lectura, no han obtingut uns bons, uns bons resultats. A nivell català, la majoria parlamentària independentista tindrà un panorama molt complex de gestionar, segons Xavier Matilla. L'escoltem. En clau local, que hi ha una àmplia majoria social en aquest país, que té una clara voluntat rupturista amb el sistema i amb l'estat quO actual i que també vol engegar un procés constituent. Malauradament, a aquestes eleccions, les candidatures que responien a aquesta nostra mateixa lectura, en què era CUP i Catalunya sí que es pot, en el seu conjunt sumant, doncs no han obtingut un resultat que podríem valorar molt positivament i per tant això, com deia abans, ens ens retorna i ens interpela en el sentit de pensar si som capaços i hauríem de eh, posar-nos a treballar per constituir aquesta nova candidatura. Que tindrem un govern català amb una àmplia majoria parlamentària de persones favorables a l'independentisme, però aquesta haurà de fer d'una complexitat força, força àmplia, una complexitat vinculada a la pròpia estructura de la candidatura Junts pel Sí, que haurem de veure com ho gestiona, amb la seva relació amb les CUPs, amb la consciència que jo crec que ells hauran de tenir respecte al percentatge de vots assolit, amb una mapificació del vot clarament asimètric en el territori català. El Partit Popular, per la seva banda, creu que a Terrassa el gran derrotat és el Partit Socialista i que els guanyadors, a nivell local i a nivell català, són ciutadans. El portaveu municipal Gabriel Turmo creu que el separatisme ha fracassat a la ciutat i a Catalunya. Qualifica els resultats del PP en nombre de vots de dolents, però creu que el candidat Xavier García Albiol ha fet una gran feina en només dos mesos. A nivell de Terrassa, penso que un dels grans derrotats és el PSC, d'una manera inconfundible i ho lligo amb la victòria definitiva, matemàticament és Junts pel Sí, però per mi el gran triomfador, tant a Terrassa com a Catalunya, és Ciutadans. Per tant, aquí, primer punt a reflexionar el senyor Ballart, avui mateix hauria de començar a iniciar els tràmits, com fos, per treure Terrassa de, de La majoria dels catalans, la majoria dels terrassencs, no són separatistes i les opcions del separatisme han perdut. Per mi és un evident, un indubtable fracàs d'Artur Mas i tots aquells que recolzen els seus plantejaments separatistes de Junts pel Sí. Respecte als nostres resultats són dolents, el Partit Popular ha baixat, però no hem d'oblidar que veníem d'una davallada electoral, com es va reconèixer en el seu moment de les municipals, molt dura, que s'havia de recuperar tendència de vot i que en Xavier García Oviola en dos mesos ha fet un excepcional treball. La CUP valora especialment el gran augment de la participació, un fet que creu que aporta el desitjat caràcter excepcional i plebiscitari que defensava per a aquestes eleccions. La formació gairebé ja ha multiplicat per 4 els vots aconseguits a Terrassa respecte a les darreres eleccions autonòmiques. N'ha obtingut 8.405 i se situa com a sisena força a la ciutat. Això vol dir que representem un 7% dels vots a la ciutat i que el nostre projecte està pujant a poc a poc i com sempre, no? com a formiguetes, anem pujant amb aquest projecte que fem amb les nostres pròpies mans i això és el que volem, no? que la gent treballi en aquest projecte i que ho fem entre nosaltres. A nivell català, la tendència de la CUP ha sigut anar pujant a tot arreu no? i entenem que aquest projecte creix i cada vegada creix més. I a nivell europeu som una força anticapitalista exemplar. I per altra banda, també volem dir que en relació a aquest escenari, és un escenari complex i ara decidirem col·lectivament com sempre i per tant ens reunirem per veure quina és la decisió que prenem a partir d'ara, que ja estem a dia 28. I ara repassem els resultats de la comarca en aquestes eleccions de diumenge al Parlament de Catalunya. Al igual que a Terrassa i en el Global de Catalunya, la llista de Junts pel Sí és la que ha rebut més suports. Vallès Occidental, Junts pel Sí, s'ha imposat en rebre un terç dels sufragis. La gran revelació de la nit, Ciutadans ha estat segona força a la comarca amb el 21% dels vots. El PSC, lluny dels seus millors resultats, s'ha quedat al 14% i la coalició d'esquerres Catalunya sí que es pot ha arribat a l'11%. La CUP i el PP no han pogut superar el 7%. La formació independentista ha guanyat clarament a municipis com Sant Cugat, Mata de Pere, Ullastrell o Rallinàs, i la victòria ha estat més moderada a Sabadell, Cerdanyola, Becarices o Vila de cavalls. A Rubí, en canvi, ha estat Ciutadans la força més votada. El mateix escenari s'ha produït a Barberà i Ripollet. A Badia, feu tradicionalment socialista, el PSC manté la primera posició i Junts pel Sí cau fins al cinquè lloc. En general, a la comarca, el bloc independentista suma el 41% dels vots, mentre el constitucionalista arriba fins al 43%. Deixem enrere les eleccions i els resultats electorals i parlem de més coses relacionades amb la ciutat. Un nou centre de treball especial a Muto Terrassa dona feina a 22 persones amb discapacitats físiques. És el primer centre de treball especial del Vallès Occidental d'aquestes característiques. Es dediquen a gestionar les cites prèvies amb metges i especialistes, a més altres funcions. Des del mes de juny opera a Motua de Terrassa Integràlia Vallès, un centre d'atenció telefònica on només hi treballen persones amb discapacitat física i alguna d'elles amb discapacitat severa. Això està possible gràcies a la col·laboració de Motua amb la Fundació de Cava Integràlia, que és qui presta el servei. És el primer centre de treball especial del Vallès Occidental que dóna feina a persones amb discapacitat física. Es dediquen a gestionar les cites prèvies amb metges i especialistes, a més d'altres funcions. La verdad es que para nosotros es un proyecto que... Desde un principio mmm, nos ha alegrado muchísimo poder realizarlo con eh, Integralia y con DKV, que eh, realmente pues creemos que son unos partners eh, magníficos para poder realizar este proyecto, toda vez que hay una complementariedad creo que muy importante y que eh, estoy convencido que se reflejará en los próximos meses con un incremento de actividad. La colaboración ha sido excepcional. En todo momento, porque hemos tenido, como es lógico, en un proyecto complejo como este, pues hemos tenido dificultades de diferente tipo, pero siempre ha habido un entendimiento máximo en los objetivos y en, y en superar esas dificultades y trabajar juntos. Y bueno, yo creo que, si, como decía, si hemos de poner el ejemplo, un ejemplo concreto de lo que pensamos que va a ser a futuro nuestra fundación, es este proyecto conjunto y hacer. programes d'aquest tipus. La meitat dels 22 treballadors són de la comarca, com la Jèssica, que pateix fibrosis quística i sap quins problemes es pot trobar en una empresa convencional. Sí que és difícil perquè normalment clar, portes un control mèdic, per exemple, en el meu cas, doncs, és setmanal. Llavors, clar, això per a algunes empreses suposa un problema. Tenen en compte, o sigui, et valoren, però el fet de que, de que faltis de la feina, ells ho tenen com un problema. La idea d'integrar-li és que aquest treball sigui transitori i que serveixi per després trobar feina al mercat laboral ordinari. De moment, els treballadors dintegrar estan ubicats en un espai de 200 metres quadrats al centre Treball Paradís. Està previst que es traslladin a unes oficines al doble de grans d'aquí a més d'un any quan estigui adequat l'edifici de l'estació Vallparadís Universitat. Terrassa ha donat la benvinguda a la Marxa Mundial de les Dones 2015. Les dones han arribat a l'estació de Renfa, on s'hi han sumat diversos col·lectius per engegar una marxa que ha arribat fins a l'hora urbà de Torressana. Allà s'ha fet l'acte simbòlic d'intercanvi de llavors autòctones. Terrassa ha donat la benvinguda a la caravana feminista que ha recorregut tota Europa. Aquest dissabte al migdia les dones han arribat a l'estació de la Renfa, on s'hi han sumat diversos col·lectius per engegar una marxa que ha arribat fins l'hort urbà de Torrasana. Allà s'ha fet l'acte simbòlic d'intercanvi de llavors autòctones amb les benvingudes, ja que el programa s'ha realitzat al voltant de la sobirania alimentària. Ya llevamos siete meses de recorrido, desde Kurdistán hasta, hasta aquí, i de aquí queda un mesecito por la península hasta Lisboa. La valoración es muy buena, hemos conocido muchas mujeres muy diversas, muchas luchas, muchas historias de resistencia, alternativas. El eix central és aquest any de la marxa és la soberania alimentària, per això estem al, en un espai com aquest i per això la, totes les activitats han, han anat envoltades d'aquest tema central, la soberania alimentària, com a simbolisme de la sobirania territorial i sobre les, eh, lligat també això a la sobirania del nostre cos, el nostre territori. Durant el recorregut de la marxa s'han pogut sentir consignes en contra del TTIP, però com les perjudicarà a les dones aquest tractat? Com totes les coses que retallen els drets, i sobretot amb el tema dels drets econòmics, les dones som com l'última roda del carro. Encara pues, estira més i encara ens perjudica més. Si avui amb les nostres societats ja cobrem menys i tenim menys drets que els nostres companys masculins, doncs amb el TTIP serà encara pitjor perquè retallarem retallarà els drets de tots. Llavors a nosaltres encara els retallarà més. Està previst que 43 persones de Terrassa es desplacin fins a Portugal per sumar-se a la marxa mundial de les dones. La Rambla de Gares torna a tallar el trànsit a partir d'avui durant una setmana per allotjar el Denim Shop Art Terrassa. El tall es produeix des d'aquest dilluns 28 de setembre i s'allargarà fins al dilluns 5 d'octubre durant tot el dia. El tall ve donat per la celebració d'aquesta fira, la Denim Shop Art, de l'1 al 4 d'octubre, el proper cap de setmana, però inclou les jornades de muntatge, fira i desmuntatge. Els autobusos es desvien pels carrers Arquímedes i Galileu. Es preveu congestió de trànsit en aquests dos carrers i des de l'Ajuntament es recomana l'ús de les rondes i de l'autovia B40 com a itinerari alternatiu. Repassem ara l'actualitat esportiva, com cada nit, amb Joan Gutiérrez. Bona nit, Joan. Bona nit, Laura. Comencem parlant de futbol del Terrassa, que va passar l'examen justet, però el va passar, no?, amb el Sant Andreu. El va passar contra el Sant Andreu. Recordem un equip que havia baixat de la segona divisió B i recordem que el Terrassa venia de perdre 3 a 0 contra el Sabadell B. Al qual cosa va ser un bon examen pel Terrassa. Bona nit. El conjunt de David Pirri va tornar ahir al camí de la victòria davant del Sant Andreu. El Terrassa es va imposar per 2 a 1. Un gol matiner dels agrencs va de carreglar un triomf que el situa en sisena posició a un punt del playoff descents. El Terrassa Futbol Club ha demostrat que la derrota amb el Sabadell B ja és aigua passada i aquest diumenge ha derrotat per 2 a 1 el Sant Andreu, demostrant una gran efectivitat en atac. Una victòria que col·loca els de David Pirri en sisena posició a només un punt dels llocs de playoff descents. Abans del partit, el club agarenc ha homenatjat Sarai Gascon pels resultats aconseguits al passat mundial de natació adaptada. El Terrassa ha marcat molt aviat i això li ha donat molta tranquil·litat al seu joc. Una gran jugada col·lectiva l'ha finalitzada Àngel de la Torre als dos minuts. El Sant Andreu s'apropava, però no rematava entre els tres pals de la porteria defensada per Barragan. Òscar ha fet poc després el 2 a 0, però l'àrbitre l'ha invalidat per ajudar-se amb la mà abans de rematar. La superioritat local, però, ha fet justícia en el minut 27 amb un gran xut d'adri des de fora de l'àrea que s'ha colat per l'escaire. El Terrassa, però, s'ha relaxat i el Sant Andreu ho ha aprofitat per retallar distàncies. La defensa no ha sabut treure la pilota en una jugada embolicada i Melo ha fet el gol abans del descans. A la segona meitat, el ritme del partit ha baixat, però el Terrassa ha pogut sentenciar amb un llançament d'Àngel que s'ha estavellat a l'escaire. Hemos tenido delante un buen equipo, con buenos jugadores, de buena plantilla, y plantamiento más o menos. Sabíamos que podía ser el que el que han hecho y, y bueno, y importante es que conseguir los puntos en, en casa, eso es importante, sí que ha habido rachas de juego mejor y peor por nuestra parte, pero bien, en definitiva contento y a seguir trabajando. El Terrassa visita diumenge a la muntanyesa, que ha perdut aquesta jornada al camp del Granollers, equip que ocupa plaça de playoff conjuntament amb Gabà, Júpiter i Prat. Ahir va arrencar la divisió d'honor masculina d'Uki En categoria masculina, victòria per l'Atlètic contra el Pozuelo i en patiment, ja que els de Roger Pallarols no van sentenciar fins al segon temps. La gara, per la seva banda, va debutar amb un empat al camp del Complutense. L'Atlètic Terrassa de ha debutat amb victòria a la divisió d'honor masculina. El conjunt de Roger Pallarols, però, ha hagut de suar de valent per a derrotar un nou vingut a la categoria, el Pozuelo per 2 a 1. El penal Corner ha acabat sent decisiu per sumar els tres primers punts de la temporada. Els de Can Sales han estat superiors al conjunt madrileny, però els ha faltat definir en atac, tant en jugada com en el penal Corner. També l'equip madrileny ha pogut avançar-se abans d'arribar al descans, però el marcador no s'ha mogut. A la represa ha decidit el penal Corner de l'Atlètic. Primer ha estat Jan Malgosa, qui ha aconseguit enviar la bola al fons de la porteria. I pocs minuts després, en una jugada assajada, ha estat Ignasi Torres, l'autor del 2-0. Àlex Dávila, a la recta final del partit, ha retallat distàncies per al Pozuelo, però ja sense opcions de puntuar. Està clar que ja sabem que nosaltres, els equips que ens esperen més a mig camp, ens costen més. Hem tingut un inici de partit, penso que molt bo, amb molt ritme de bola i amb dos o tres ocasions, i llavors, al veure que no ens entrava, doncs, hem començat a buscar les solucions individualment, massa conduccions de bola, massa gent estàtica, i això, amb la nostra manera de jugar, ens mata. I sort hem tingut avui de tenir molta efectivitat en el penal, perquè hem fet els dos gols de penal. Per la seva banda, el club pegara ha debutat amb un empat a dos al camp del Complutense. En categoria femenina, en canvi, derrotes pels dos equips de la ciutat. La Gada no va tenir opcions davant de l'actual campió al Club de Campo, amb qui va perdre per 0-3, també golejada del San Pablo Valdeluz al Club Deportiu Terrassa per 4-1. Jornada negativa per als dos equips terrassencs en el seu debut a la divisió d'honor femenina. El club Egara no ha tingut opcions davant del vigent campió, el club de Campo, que s'ha imposat per un contundent 0 a 3. Les madrilenyes han estat superiors i des del primer minut han posat setge a la porteria defensada per Mariona Giravent. El conjunt de Nacho Fernández ha aconseguit deixar la porteria a zero en el primer quart i ha estat a punt d'avançar-se en un penal córner. El xut final de Carola Salvatella, però, ha anat fora per poc. En el segon quart, el club de Campo ha tret màxima efectivitat de les seves rematades. Andrea Winkler, punxant una centrada, ha superat giravent I tres minuts més tard, Pepa Abelaires ha fet el 0 a 2, aprofitant un desajust de la defensa ratllada. Als cinc minuts de la represa, les visitants han sentenciat quan Amparo Gil ha agafat una bola morta dins l'àrea per batre la portera de l'Egara. Clarament estan, oi per avui, un o dos escalons... Arriba nuestro, sí. Ellos dentro de todo mantienen el bloque del año pasado. Nosotros cuatro bajas, gente que se incorpora, staff nuevo, también. Cuesta un tiempo eso que empiece a rodar, pero bueno, la segunda parte también porque ya se han bajado la intensidad, pero se pudo, se pudo, igualar un poco más. Tuvimos nuestras situaciones, pero bueno, tenemos que ajustar los detalles que son los que hacen la diferencia. Parla la seva banda al Club Deportivo Terrassa, anal seu a la División de Honor. Ha perdut 4-1 al camp del Sant Pablo Valdeluz. Parlem de tenis perquè l'Atlètic organitza a partir d'aquest divendres el 25è Campionat de Catalunya Open en cadira de rodes. Per cansar-les passaran alguns dels millors tenistes d'aquest esport, entre ells Kiko Tur, màxim favorit al títol. Les instal·lacions de l'Atlètic Terrassa acolliran a partir de divendres el Campionat de Catalunya Open de tennis en cadira de rodes. La competició, que arriba a la seva 25a edició, comptarà amb la participació de 10 jugadors, entre ells Kiko Tur, cap de sèrie número 1 i màxim aspirant a guanyar el títol. Durant la presentació del campionat s'ha fet una crida que tothom s'apropi a Can Sales, seu ja habitual d'aquest torneig. Estic convençut que nosaltres som un dels clubs, per no dir l'únic club, que realment hem posat un granet de sorra important per, la, per aquest tipus de competició perquè dels 25 anys que celebrem aquest any, doncs, eh, si no m'han informat malament, en portem 14. Com sempre, demano tant a la ciutat com demano en els propis socis del club doncs, que venir al club i a veure això. Aquest esdeveniment permet donar a conèixer una mica més l'esport i, sobretot, ajuda a connectar l'esport amb les persones amb mobilitat reduïda. Veurem i coneixerem els millors tenistes, i els hem de cuidar perquè són la punta de llança que ens han de facilitar la creació d'una àmplia base de practicants de tennis en cadira de rodes. La presentació d'aquesta 25a edició ha servit també per signar el conveni entre la Federació Catalana de Tenis i la d'Esports de Persones amb Discapacitat i Física, un acord que estableix que el tenis adaptat serà gestionat pel màxim organisme del tenis català ens unirà encara més, eh, farem sinergies i, i jo crec que serem capaços de donar-li un, un, millor servei a tots aquests xicots que el que volen és practicar esport, en aquest cas l'esport del tennis amb cadira de rodes. La nostra gran inclusió és la inclusió dels esportistes discapacitats, sigui quina sigui la discapacitat, al món de l'esport plenament i fer-ho dintre a la federació de l'esport corresponent és un pas important per a aquesta inclusió. Paral·lelament al campionat s'organitzarà una jornada de sensibilització que constarà de diferents activitats com xerrades i la instal·lació de pistes de minitenis per practicar el tenis adaptat. Doncs seguirem, Laura, molt atentament a aquest campionat de Catalunya de tenis en cadira de rodes. Com sempre, l'Atlètic seu habitual ja d'aquest torneig, 14 vegades l'ha organitzat, i recordem que comença divendres i les finals seran diumenge. Molt bé, doncs seguirem a partir de divendres. A partir de divendres ja anirem seguint com va continuar. Demà més campionat. coses, bàsquet... Demà tenim moltíssimes coses baterpolo. més. Baterpolo... Futbol, baterpolo, baterpolo. baterpolo. demà comiat de Dani Nard com a entrenador, mm. tot i que... Farà la roda de premsa, sí. I diria que ho vaig ser el president com a nou entrenador. Molt bé, ja ens expliques demà. Demà us ho explico. Bona nit. Adéu. Una subhasta solidària recull diners per a la investigació de la malaltia de Sant Filippo. En total, se subhasta una trentena d'obres i dos anuncis de pel·lícules signades per Antonio Banderas. Tot s'ha dit de forma altruista per recaptar diners i aportar-los per a la investigació d'aquesta malaltia. El Club de Viatges Baraca va organitzar divendres una subhasta d'art en benefici de l'associació Sant Filippo Barcelona. Un dels moments més emotius de l'acte va ser quan un grup de voluntaris va comprar una de les obres on hi ha representat el fill de la presidenta de l'entitat. De moment el quadre del meu fill, que va un pintor amb tot el seu carinyo, ha empujat moltíssim, no m'ho esperava, vull dir que sembla que el resultat serà bo. En total, una trentena de peces d'autors com Pilar Moriana, Manuel Rubio o Víctor Cortés o les fotografies de Pere Ballesteros. També s'han subestat dos anuncis de pel·lícules signades per Antonio Banderas tot s'ha dit de forma altruista per recaptar diners i aportar-los per a la investigació de la malaltia. El que estem lluitant en aquest moment és perquè d'aquí dos anys podem compensar un, un assaig clínic amb humans, que és l'única... Doncs, és, és a dir, és sí o sí per portar la cura al mercat. No? Llavors, per... Aquest assaig clínic ja ens costa 2.700.000 euros. Llavors, evidentment, en 6 anys hem aconseguit un milió amb actes i actes sense parar, amb dos anys és impossible. Ens han donat alguna via, alguna opció per poder accedir a diners de, de l'Estat. I ara estic, estic batallant això. Evidentment, no em donaré en quasi els 3 milions que necessitem d'euros però a veure què puc fer, vull dir, si altres malalties tenen opcions, jo penso que Sant Filippo oh. també també l'ha de tenir perquè són nens i mereixen viure. El síndrome Sant Filippo és una degeneració severa del sistema nerviós central que es pot començar a detectar als dos anys. Els malalts pateixen un fort deteriorament físic que pot conduir a la mort prematura entre els 15 i els 20 anys. L'ONG Oberts al Món ha reformat el seu compromís amb l'educació a Guatemala. Durant 10 anys han construït 11 escoles en diferents indrets del país i han donat més de 900 beques a nens. Amb la mirada posada en el futur, l'entitat segueix amb el projecte Cap Nens Sense Escola i ha col·laborat en aquesta iniciativa la Coral Nova Egarab. El compromís de l'ONG Oberts al Món amb l'educació a Guatemala ve de lluny. Aquest dissabte l'han reformat amb un concert benèfic amb la coral Nova Egra com a protagonista, que ha servit per finançar alguns dels seus projectes. Durant 10 anys han construït 11 escoles en diferents indrets del país i han donat més de 900 beques a nens. Mirant cap al futur, l'entitat segueix amb el projecte Camp Nens Sense Escola, buscant beques per a nens i nenes i es plantegen poder construir més escoles. Durant l'acte hi ha hagut temps per presentar el projecte realitzat de la construcció d'una nova instal·lació. Un país sense cultura és un país pobre. La cultura no es pot facilitar a persones de 20, 30 i 40 anys. Ja n'hi són a temps. Per això nosaltres la nostra idea inicial és la d'agafar els fills d'aquestes famílies des de primària. És una tasca lenta, han de passar els anys, però creiem que és molt important que aquests fills d'aquestes famílies estiguin més preparats que la pròpia família. Uns projectes amb educació sistemàtica, això ha costat molt, costa molt. Per tant, jo de veritat que sento que és tan important perquè el futur d'un país, si no tenim la gent preparada, si no, la, si no es té la gent preparada i educada, no, no, no podem tirar endavant. I per tant, jo crec, jo amb aquests 36 anys que sóc allà, jo he vist doncs, com molts nois, gràcies a les ONGs que ens ajuden, ja tenen les seves carreres, poden treballar. Oberts al món compta amb un centenar de socis i gairebé un centenar de padrins, que són qui paguen les beques. Doncs fins aquí l'informatiu vespre. Ja sabeu que teniu més notícies al terrassagital.cat. Gràcies per seguir-nos un dia més, com sempre, i fins demà. Que vagi molt bé. Bona nit.